Así estem. A la fresca. A veure, com a mínim podríem haver-me dut un té o alguna cosa calenteta, eh? Mal pa. Si diuen que el fred és molt bo per a la pell, eh? Que la deixa ben tersa, eh? Però un moment, almenys deixeu-me que em pentini un poc. Passem-me una pinta. Amb què vos pentineu vosaltres, amics i amigues? Amb un peine? A veure, ens pentinem amb un utensili consistent en una làmina proveïda d'una sèrie de pues paral·leles i col·locades en fila que serveix per a desembolicar, pentinar i arreglar els cabells. De tota la vida, això s'ha dit pinta. Igual que l'utensili semblant, de forma més o menys arquejada, que s'utilitza per a mantindre subjectes els cabells o com a adornament. Així que, per a pentinar-vos, a partir d'ara feu el favor d'utilitzar la pinta, que té molt bona pinta. Vaja, una pintassa.